no vaig a presentar-vos un entrenament, sinó que vaig a donar-vos unes recomanacions. Mireu, aprofitant aquest temps que no poden córrer, sobretot els corredors i els ciclistes, tots patim pràcticament del mateix. I vol dir que quan fem exercicis de força de braços i més, què fem? Força de braços, o flexions, tríceps, fem bíceps, fem mancuernes, fem coses així, però molts pocs són els que es preocupen de treballar l'esquena. I és superimportant perquè, per exemple, per mantenir la posició dels muscles en la bici, per no tancar-nos o corrent, també per mantenir una bona tècnica de braçeig, és superimportant tindre força, sobretot en la part superior de l'esquena, aquí dalt. I res, vaig a presentar-te un exercici que pots fer en casa i que et pot ajudar sobretot a mantenir la posició correcta sempre de l'esquena durant la teva activitat, d'acord? Ja sigui el ciclisme o la carrera. Aleshores, mireu, jo he agarrat una banda elàstica, l'he pessigada en la porta al tancar i l'he posat més o menys a l'altura del meu pit, o de la meva cara, un poc aquí, a aquesta alçada. Aquí és on vaig necessitar. Si no tinc un punt alt o la porta no enganxa, el puc fer baix, en un lloc més baixet, i sentar-me en terra per fer l'exercici. El que és important és com anem a fer-lo. Mireu, agarré, poso les dues mans a l'altura del muscle, o a l'altura del coll com a molt, i per baix, mai per baix, perquè el que volem és centrar l'esforç en la part superior de l'esquena. I des d'aquí, encara que aquí no tinc la tensió a la goma, no importa, faré una apertura al màxim i tornaré. D'acord? Sempre controlant tant la força, obrint com tancant. D'acord? Podeu començar, depenent de la tensió de la banda o això, si és molt dura i vos costa molt, 10 repeticions, o si vos costa poc, fins a 25 repeticions. D'acord? Si no teniu el material, que no teniu una banda elàstica, quan feu l'apertura, si una persona vos aguanta d'aquí, vos reté un poc els braços i vos fa la resistència que no pugueu obrir, també ho podeu fer en companyia d'una altra persona i que vos ajudi a treballar això. Recordeu, molt important per a poder tenir un bon tònus muscular i també a nivell estètic, perquè moltes vegades vegeu a gent, sobretot gent que treballa molt en el gimnàs, que sols es miren el pit i treballen molt el pit i es queden així, tancats de muscles. I és per això, perquè tenen una musculatura molt potent en la part de davant del cos i no la tenen tan treballada en la part de darrere. Aleshores hi ha que compensar els grups musculars. Espero que el vídeo us hagi servit i a fer el que pugueu. Ànim!